Salutacions a tots i totes els aficionats al futbol americà català. Tornem una setmana més, un dimecres més, amb un nou programa on repassem l'activitat de les nostres competicions. Comencem amb el sumari. La categoria Sots 13 ja coneix els creuaments de la Final Four després d'haver-se disputat els últims partits de la temporada regular. Els pagesos White es posen líders provisionals de la categoria Open després de dues importants victòries davant Tous Bulls i Ironmans. Aquest cap de setmana jugaran la resta de partits de la penúltima jornada. I els Dracs seran finalment l'últim equip que jugarà els play-offs de la Lliga Cadet després de vèncer el wildcard que es va disputar el diumenge a la Barceloneta. Com dèiem, la categoria Sots 13 ha tancat ja la seva temporada regular amb 4 partits que es van disputar a Reus. Els Ironmans de Vinaròs van guanyar els seus 2 partits de forma clara davant Legends i Imperials i aconsegueixen així la primera posició de la taula classificatòria. Els Eagles van perdre els seus partits davant Imperials i Legends i acaben com a cuers sense conèixer la victòria durant la temporada. Ironmans primers s'enfrontaran doncs a Wolves en una de les semifinals de la Final Four que es disputarà el proper dia 27 de maig a Barberà del Vallès. L'altra semifinal enfrontarà els segons classificats Búfals i els tercers, els campions de la Copa Catalana, els Celtes del Vall del Tenes. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. Saltem a la categoria Open, que va tenir a Argentona com a epicentre de la penúltima jornada de la temporada. Una penúltima jornada que, com dèiem, tindrà la seva segona part aquest proper diumenge a Sant Fruitós de Bages. Del que va passar aquest passat diumenge, destaquem la gran jornada que van viure els pagesos White. Els del Carmel van aconseguir 2 victòries, col·locant-se líders a falta dels 2 partits que Gladiators han de jugar aquest diumenge. A més d'això, els White obren una escletxa amb els perseguidors a l'haver guanyat els actuals tercers, els Tous Bulls, i els quarts, els Ironmans de Vinaròs. Durant tots 2 partits, resolts per 26-14 davant Bulls i 13-32 davant els castellonencs, els barcelonins van demostrar un bon to físic i un joc molt compenetrat i efectiu. Els Bulls sí que van sumar la victòria de forma clara per 45-0 davant Celtes i els Ironmans van haver de lluitar una mica més davant uns sorpresius Wolves Blue que van donar feina fins al final. El resultat va ser 12-32. També va ser una bona jornada pels actuals 5ans classificats, els gironins Wolves Yellow. Les seves victòries davant Búfals per 13-27 i Box d'Argentona 39-6 els apropen a l'objectiu que s'havien marcat a l'inici de la temporada. A pesar de les baixes, els Wolves estan acabant de forma molt positiva la temporada i podrien estar entre els 6 equips que juguin aquesta posttemporada. Els pagesos Black també van sumar 2 victòries i segueixen aferrant-se a les possibilitats de jugar aquest playoff. Es van desfer sense problemes de Wolves Blue per 40-0 i amb una mica més de feina dels Celtes de Bigues i Riells per 24-35. A falta de 2 partits, els del Carmel mantenen viva l'esperança, encara que hauran de jugar davant Gladiators i Búfals en la última jornada. Precisament els barcelonins Búfals són els altres que sospiren amb un lloc de la posttemporada, encara que no ho tenen gens senzill, després de la derrota mencionada davant Wolves Yellow. Això sí, no van fallar davant els veterans pioners, guanyant 37-0 i podran seguir somiant fins al final. Els que ja estan descartats són Box, que en el seu altre partit van passar per sobre d'Imperials 46-0. Un equip reusenc que segueix sense guanyar a pesar de millorar molt el joc i posar-ho molt difícil a Fènix, encara que al final els de Granollers es van imposar 42-20. Fènix i Pioners van disputar l'últim partit, un intens partit, que ens va deixar un nou empat a la temporada aquest cop a 19. Com diem, quedarà la segona part d'aquesta penúltima jornada amb 6 partits amb Panthers i Gladiators com a protagonistes, parlant d'equips que lluiten per estar en posttemporada, esclar. A falta d'aquests 6 partits, pagesos White estan líders amb 13 victòries en 14 partits, Gladiators 12-12 i Bulls es queden en la tercera plaça amb 12 victòries i 2 derrotes. Aquests equips ja tenen un bitllet a la final a 6 que es disputarà a mitjans de juny. Darrere seu, apretant les dents, Ironmans i Wolves Yellow amb 10 i 4, pagesos Black amb 9 victòries, 3 derrotes, però amb 2 empats. Búfals amb 9 i 5 estarien fora dels playoffs i Panthers entrarien si guanyen els seus 2 partits aquest proper diumenge. Fora de totes les opcions, com dèiem, Box, Bucaners, Phoenix, Pioners, Reds, Wolves Blue
Uroloki Celtas, Dracs i els Cues Imperials de Reus. Tancarem el programa d'avui amb el repàs del wildcard de la competició cadet, uns partits que ens han deixat els Dracs com l'equip que jugarà a les semifinals davant Rookies. Els badalonins van jugar a les semifinals d'aquest wildcard davant uns pagesos molt tocats per les baixes i que van presentar un roster molt curt. Tot i això, en els primers compassos van donar molta lluita als platejats. Abans del descans, els Dracs van obrir bretxa amb 2 bones defenses i 2 bons atacs, anant-se'n al marcador 18-7 a l'entretemps. Ja en la segona meitat, el desgast físic dels pagesos i el bon joc badaloní va decidir el maig amb un resultat que va acabar 31-14. El primer pas dels Dracs estava fet. La segona semifinal va ser força més interessant, i és que els Búfals i Falcons Senglars van anar intercanviant cops durant quasi tot el partit. Els barcelonins van veure com Falcons anava manant en el marcador durant tota la primera part, arribant al descans per davant 12-8. Però just en la primera jugada de la segona part, els de la Barceloneta van anotar. Els gironins, però, van encaixar el cop i van respondre ràpidament. La defensa de Búfals va augmentar la seva eficàcia i els negres i taronja no van poder anotar més. Per contra, els barcelonins van anotar un touchdown i un try de 2 que els van posar per davant 24-20 a falta de menys de 2 minuts. En l'última defensa, de nou la barcelonina va triomfar i aconseguien així el bitllet a la final per aquest ajustat marcador de 24-20. El partit entre pagesos i Falcons Senglars va ser del més entretingut, acabant en empat a 20. La gran final no va desmereixer ni molt menys aquest maig. Els locals Búfals van anotar primer. Els Dracs no es van tambalejar ni una miqueta i van aconseguir posar-se per davant al marcador. Quan semblava que els badalonins marxarien per demanar el descans, els Búfals trobaven el camí a l'endzone i amb un try de 2 es posaven per davant 16-15. Tot estava per decidir a la segona meitat, i més quan els Dracs anotaven en el primer drive d'aquest segon i definitiu període. La defensa de nou va agafar protagonisme per ambdós equips que no van poder anotar durant una bona estona. Van ser els platejats els que van obrir distància en el lluminós a falta de tan sols 5 minuts de partit. Búfals no es rendia i a falta de menys de 2 feia la seva i posava el 24-28 al marcador. Dracs tenia l'atac i anava al davant, però no van especular i van sumar un nou touchdown a falta de només 20 segons. Els Búfals a la desesperada també anotaven a falta de poquíssims segons, però no van poder robar la pilota en l'última jugada i es quedaven a 3 punts de l'empat. 35-32 era el resultat final. D'aquesta forma, els Dracs aconseguien el seu bitllet pels playoffs, per la Final Four, on se les haurà de veure amb els intractables encara Rookies. L'altra semifinal serà la que enfrontarà a Pioners i Almogàvers. Aquesta final a 4 es disputarà a Barberà del Vallès el proper 27 de maig i nosaltres us explicarem tot el que passi. De moment, emplaçar-vos a un gran cap de setmana de futbol americà amb la Lliga Open de Flag, l'última jornada de la Lliga Sots 15 i la gran final de la Lliga Catalana Júnior Argentona. Els Bucks jugaran contra Rookies pel gran títol de Lliga. La setmana que ve serà el moment de parlar de tot això. Gràcies per la seva atenció i confiança i fins a la propera.